altres productors que tenien camps més grans, potser hi havia algun tros que era més fondal i això, bueno, han tret algú, poc, però han tret algun quilo de fesol, però en el nostre cas, zero de collita. La collita de fesols de Santa Pau ha estat pèssima. Així de clar es manifesta la denominació d'origen protegit d'aquest producte, que culpa la calor persistent dels mesos d'agost i setembre de la baixa producció que hi ha hagut. A banda de la calor, la falta de pluges i els cabirols també han contribuït a una mala temporada. Si hi havia alguna vora de camp que era més ombrívol, que el sol no hi tocava tant i que va poder suportar una mica més les altes temperatures, que tenien alguna tavella i eren la planta una mica més verda, doncs aquesta ha acabat de fer net, el cabirol. Hola, què tal? Com esteu? Benvinguts a les notícies. Avui, a banda de fesols, també farem un repàs de com anar el playback de l'Hospital d'Olot de diumenge. Es van recollir més de 8.300 euros, una xifra superior a la de l'any passat i que igualment anirà destinada a la Marató, destinada enguany a les malalties sexuals i reproductives. I anirem també cap a les preses, on ja ho tenen tot a punt per les activitats nadalenques destinades a tota mena de públic. Des de l'Ajuntament destaca la importància que totes les entitats del poble estiguin tan involucrades en el municipi. I en esports, aquest dilluns es va donar el tret de sortida a l'Europeu Femení d'Hoquei Patins al Pavelló d'Esports d'Olot. La selecció espanyola s'ha estrenat amb una golejada contra Portugal. La collita del fesol de Santa Pau és desastrosa. Per segon any consecutiu, les produccions seran molt baixes. Fins i tot, algun dels pagesos, com en Lluís Sunyer, no ha collit absolutament res. Les altes temperatures, la falta de pluges i l'acció dels cabirols fan que cada vegada sigui més difícil tenir collites normals. Enguany, la collita de fesol de Santa Pau ha tornat a ser molt dolenta. La collita ha anat molt malament. Força malament, vaja, per no dir un desastre, que hi ha hagut trossos que ha estat un desastre, perquè hi ha hagut trossos que zero, i molts trossos els hem collit perquè, siguent un any tan dolent, doncs ho hem aprofitat tot, que un any mig normal els hauríem xafat allà a terra, però bé, aquest any ho hem aprofitat tot. Res, que no n'hem tret res. Si hi havia alguna vora de camp que era més ombrívol, que el sol no hi tocava tant i que va poder suportar una mica més les altes temperatures, que tenien alguna tavella i eren la planta una mica més verda, doncs aquesta ha acabat de fer net, el cabirol. Ja que era l'única cosa verda que trobava, doncs ha acabat d'emportar-se'n la poca producció que hi havia. En Lluís enguany ha tingut una collita de 0 quilos de les 6 o 7 hectàrees que havia sembrat i no haurà de fer servir la maquinària per deixar punt el fesol. La falta d'aigua i sobretot les altes temperatures, especialment durant l'agost i el setembre, no han permès fer créixer la planta, deixant de banda l'afectació que ha ocasionat la fauna. En el cas d'en Joan, dels 15.000 quilos que n'hagués pogut treure sembrant una mica més de 15 hectàrees de camps, només n'ha pogut treure entre 3.500 i 4.000 quilos. I en el cas de la Montse Miralles, només n'ha tret un 10% del que hauria tret en un any normal. Tothom està força deprimit, no? Perquè portem 2 anys molt poc és el fesol, sobretot, però per altres conreus també portem 2 anys molt dolents. Això no sé si es podrà aguantar gaire. I aquest conreu doncs, ja el tenim una mica com a alternatiu, tots, perquè un any així doncs, no et quedis sense cap ingrés. Però, malgrat això, doncs, desanima bastant. Enguany s'ha decidit que el fesol de Santa Pau no sortirà de la Garrotxa. Els compradors habituals, com per exemple restaurants de la zona, en podran disposar, així com algunes botigues de proximitat, tot i que es prioritzarà el fesol cuit en pot i no pas l'envasat en capsa. També se n'ha garantit una quantitat per la fira. En Joan, però, fa anys que aposta una mica més per aquest cultiu i és que el seu nebot vol seguir amb la tradició familiar i han estat treballant per tenir un obrador, una inversió econòmica més enmig d'uns anys amb poc benefici. Va patir perquè ens hem animat força fent-ne i, esclar, 2 anys seguits dolents, que jo així dolents no m'hi havia trobat mai, i ja fa 4 dies que volto, no ens havia passat mai, però que fa por perquè anem restant. Tots els productors ara treballaran per tirar endavant la fira del mes de gener, tot esperant que vinguin anyades millors meteorològicament parlant i que es puguin trobar solucions pels atacs de certa fauna que, com a moltes persones, els agrada aquest fesol de denominació d'origen protegit.
Aquest mal any de collita de fesol de Santa Pau se li ha de sumar al fet que cada any són més els cabirols que d'alguna manera entren als camps dels productors. Enguany Acció Climàtica va fer una prova pilot a la Garrotxa, però el cert és que no tots els productors els hi ha funcionat igual i de cares a l'any que ve faran canvis. El mes de juny, el Departament d'Acció Climàtica va fer una prova pilot a la Garrotxa per combatre la presència de cabirols als camps de fesol que malmetien els conreus. La conclusió no ha resultat ser igual per a tots els productors que van deixar els seus camps per fer les proves, però en general coincideixen que la mesura dels repel·lents no va funcionar del tot. Fa pocs dies els productors de fesol de Santa Pau es van reunir amb tècnics d'Acció Climàtica i per de cares de l'any que ve, una de les mesures es continuarà fent i l'altra s'eliminarà. Sí, una la que no es descarta és una que es posava un pal i cada 10 metres com un repel·lent, penjat en una bossa. Aquest es descarta perquè no se li ha vist cap mena de resultat. I l'altra és una que ruixa les plantes amb un repel·lent. El que passa que amb un camp ha funcionat i amb l'altre just és on van anar més els cabirols. O sigui, però com que hi havia un tema de dosis, ho volen tornar a provar a veure si amb les dosis que realment s'havia de fer doncs funciona o no funciona. Tot i així, els productors de fesol de la comarca celebren que des del govern s'interessin per trobar una solució per combatre els camps de fesol malmesos per la fauna. Home, ha costat molt que ho entenguin, però bueno, sembla ser que ara sí que ho han entès i, bueno, si més no, estan estudiant una mica el comportament més el comportament de l'animal, d'aquests animals. El cabirol, però, no és l'únic animal que li atrauen els camps de fesol. Els senglars també el trepitgen i ocasionen danys al conreu. Segons els productors, la clau és mirar de reduir la sobrepoblació d'aquest tipus d'animals, especialment de cabirols. Ells continuen veient més viable ampliar els guaits dels caçadors, sobretot en època de sembra. En el cas del cabirol, doncs, hem vist que l'única cosa que l'únic sistema que funciona és amb els guaits nocturns per part dels caçadors. L'altre, aquest animal n'aprèn i s'ho passa pel forro. I aquest any em sequera encara més, perquè ha anat a buscar doncs, les plantes més verdes, ha anat a buscar humitat, que la planta del fesol en tenia, i l'escassetat d'aigua i les altes temperatures ha fet que aquest animal encara s'esforcés més a entrar als nostres camps de fesol. I és que els cabirols se les empesquen totes, fins i tot són capaços de saltar els vallats més alts. L'Hospital d'Olot i Comarcal de la Garrotxa recapta 8.327 euros gràcies al playback d'aquest diumenge. La desena edició d'aquesta iniciativa del Centre Hospitalari Garrotxí destinarà tots els diners a la investigació i la recerca de les malalties sexuals i reproductives. Aquest diumenge, unes 600 persones van assistir al Teatre Principal d'Olot. L'Hospital d'Olot i Comarcal de la Garrotxa ha celebrat la desena edició del playback tradicional amb el gran objectiu de recaptar diners per la Marató de TV3. Aquest any se centra en la recerca de les malalties sexuals i reproductives. Com ja és tradició, des de fa 10 anys el Centre Hospitalari de casa nostra organitza aquest esdeveniment on enguany hi van participar una cinquantena de professionals. També van comptar amb el grup de les Anxovetes com a convidats especials. Molt bona. La gent, fins i tot l'any que no varen fer-ho per la pandèmia i tot, tothom demanava per tornar-ho a fer. Queden unes quantes entrades, però bueno, dintre de tot estem molt contents de la resposta de tothom, dels companys, de la gent de l'hospital i del públic que ens ve a veure. Durant aquest diumenge, al Teatre Principal d'Olot es van veure actuacions de músiques de tot tipus, clàssiques i actuals. Va ser una hora i mitja on professionals de l'Hospital d'Olot, com el cas de Pau Garcia, van posar el seu granet de sorra per recollir el màxim de diners per la Marató. És el segon any que participo. I bueno, el primer cop em va agradar moltíssim, ara estic amb diferents companys, però bueno, és igual de divertit. Estic a dues actuacions i ho faig principalment per la Marató, per recaudar diners tots els que puguem i per la salut sexual i la reproductiva. El playback de l'Hospital d'Olot i Comarcal de la Garrotxa va reunir unes 600 persones aquest diumenge al Teatre Principal d'Olot. Tots els diners recaptats aniran destinats a la Marató de TV3, que es farà el proper diumenge 17 de desembre. I les preses tindrà una vintena d'activitats nadalenques per totes les edats. Una de les novetats és que hi haurà quatre activitats solidàries on tots els diners aniran destinats també a la Marató. Des de l'Ajuntament destaquen la importància que totes les entitats del poble estiguin tan involucrades en el municipi. A partir del 10 de gener, les preses tornarà a vibrar amb el Nadal amb gairebé 20 activitats. Enguany es tornaran a celebrar les més consolidades, com el carter i la cartera reial, i la cavalcada dels Reis d'Orient pels carrers del poble.
També hi haurà moments de música i riure amb les quines de Nadal organitzades per les dues entitats esportives. Un dels fets destacats dels actes de Nadal és que en el programa hi apareixen moments per a tots els públics, com l'hora del conte, amb peces de Lego a la biblioteca pels més petits. L'alcalde de les Preses, Albert Danés, es mostra orgullós que totes les entitats estiguin tan involucrades amb el municipi. És important, gairebé participen totes les entitats en diferents activitats i el treball aquest que fem colze amb colze juntament amb les entitats, que el fem col·laborativament, doncs crec que és important com a poble. Sempre ho he dit, és la nostra essència de poble, la nostra essència és aquesta, que el treball en equip, el treball amb les entitats per poder doncs, organitzar doncs, aquestes activitats, aquests programes de Nadal. Una de les novetats del Nadal a les Preses és que de les 20 activitats que s'organitzen, 4 seran solidàries. Es destinaran tots els diners recollits a la Marató, que enguany va destinada a la salut sexual i reproductiva. Doncs, com a novetats, tenim 4 activitats de 4 entitats diferents que aposten per ser solidàries i aposten per la Marató. I aquest esperit solidari de poble doncs, són les coses que a nosaltres ens agraden i realment ens emocionen. I tindrem 4 activitats, tindrem un campionat de petanca, tindrem un festival efervescent, tindrem una ballada de sardanes i tindrem un teatre que totes les recaudacions iran destinades íntegrament doncs, a ajudar doncs, a la Marató. L'últim dia de Nadal a les Preses serà el 5 de gener. Aquest és un dels moments més especials pels més petits que enguany anirà carregat de sorpreses. Cal dir que les Preses és un dels únics municipis on els Reis d'Orient visiten els veïns i veïnes a casa seva. I ara fem una pausa per la publicitat. A la tornada parlarem sobre el documental Memòries de Montolivet, que s'estrenarà la setmana que ve. Es tracta d'un documental sobre el barri, un recull de la seva construcció a partir del testimoni de persones que hi viuen o bé que hi tenen vinculació. Tornem d'aquí uns minuts. Fins ara. Arrenca l'europeu femení d'hoquei patins al pavelló d'esports d'Olot. La selecció espanyola s'ha estrenat amb una golejada contra Portugal. El campionat europeu d'hoquei patins ha arrencat a la pista Josep Jou d'Olot després de setmanes d'intensos preparatius. Suïssa ha golejat Anglaterra en el partit de debut i Itàlia s'ha desfet de França. Les grades del pavelló d'esports han tardat a mostrar la seva millor versió i han començat a omplir-se durant la cerimònia d'inauguració i en l'últim partit amb l'incentiu d'una Espanya-Portugal amb molts al·licients. El gerent de la Reial Federació Espanyola de Patinatge, Xavier Moyano, assegura que l'ambient al pavelló anirà pujant gradualment. Sí, sí, nosaltres estem convençuts que hi haurà molt bon ambient de públic. Hem ajudat amb l'Ajuntament doncs, amb campanyes a nivell de comunicació, a nivell de col·legis i tot, però estem convençuts de que sí, sí, el pavelló s'ha d'omplir o almenys en els primers dies ha de tenir una capacitat inferior, però sí, ha d'estar a tope això. El pavelló d'esports no ha hagut de sotmetre's a grans modificacions per acollir un europeu femení d'hoquei patins que està tenint un gran efecte mediàtic. El regidor d'esports de l'Ajuntament d'Olot, Aniol Sallabona, destaca que la competició ha començat funcionant amb total normalitat. Nosaltres esperem un creixement progressiu perquè, a més, els campionats van avançant. Avui, tot just, és aquesta primera jornada. Avui encara no es decidirà res i, per tant, tots sabem que en l'esport de competició, quan anem avançant rondes i quan ens juguem les garrofes, és quan també té aquest al·licient per cridar més públic. La selecció espanyola és la clara favorita per endur-se el campionat d'Europa. Segons el gerent de la Reial Federació Espanyola de Patinatge, Xavier Moyano, costa molt que hi hagi fornades de jugadores amb tant de nivell. No podem preveure mai què passarà, no? Nosaltres tenim la sort, moltíssima sort, de que tenim una gran fornada de noies i això passa en comptades ocasions. El Barça de futbol amb Xavi Iniesta, els Juniors d'Or de bàsquet, doncs a nivell femení tenim una gran fornada. Ens ha fet guanyar dels últims 8 campionats, doncs guanyar 7, i això és tenir un èxit brutal. I al final l'únic que penses com a gestor és donar-li totes les eines i que juguin, que s'ho passin bé, que disfrutin. L'Espanya-Portugal, jugat aquest dilluns, podria repetir-se a la final de la competició prevista pel pròxim dissabte. I precisament les jugadores de la selecció espanyola d'hoquei patins han visitat les escoles d'Olot aquest matí. Més de 300 infants de 4 centres educatius de la ciutat han sigut els afortunats d'aquesta visita tan especial. Jugadores i alumnes han interactuat per conèixer més detalls sobre l'hoquei patins. Els infants han estat convidats a veure partits de l'hoquei femení in situ al pavelló d'esports.
Prop de 300 alumnes han rebut aquest dimarts la visita de jugadores i de representants del cos tècnic de la selecció espanyola d'hoquei patins. A més d'acostar aquest esport i la seva experiència personal als infants, també s'han centrat en la importància del treball en equip. Després de la gran victòria d'aquest dilluns, en el primer partit amb golejada inclosa a Portugal, les jugadores han ofert una classe magistral sobre l'hoquei patins. La jugadora de la selecció espanyola, Laura Puigdueta, ha assegurat que des del primer moment els va semblar una bona idea acostar l'esport als centres educatius. De seguida que ens ho van proposar vaig pensar que era superbona idea. Primer per presentar una mica el que tu dius, no? El que és l'esport minoritari, que és l'hoquei patins, com es viu una mica, i més aquí a Olot, que crec que ara mateix estan en un bon moment amb l'hoquei patins, crec que estan fent una superbona gestió, i si els podem ajudar a l'hoquei i a l'Olot a créixer més, jo crec que serà positiu per tots. Els infants d'aquestes escoles han estat convidats a veure in situ al pavelló d'esports els diferents partits de l'europeu femení. Segons el professor de l'Escola Pia i entrenador d'hoquei patins, Miqui Ràfols, és una gran oportunitat per als alumnes de conèixer l'hoquei patins de més alt nivell. I això és, com deia abans, una continuació, no? Cada vegada hi ha més gent de la ciutat implicada amb l'hoquei, cada vegada el pavelló està més ple. Ara pràcticament aquest any tenim una mitjana d'unes 600 persones que venen a veure, 600-700 cada partit d'hoquei plata, i ahir mateix, sent dilluns, jo vaig anar al pavelló i feia goig, hi havia una grada pràcticament plena. Una altra de les activitats que viurà la ciutat paral·lelament amb l'europeu femení d'hoquei patins és la Setmana de l'Esport Femení. El pavelló d'esports acollirà aquest dimecres un torneig de bàsquet, tenis taula i hoquei patins. I de l'hoquei passem al pàdel, que es consolida com un dels esports més practicats a la Garrotxa. Unes 130 persones han participat aquest cap de setmana en l'edició més multitudinària de l'Open de Nadal, que se celebra cada any a les Preses. El sector deixa entreveure que el nombre de pistes de pàdel de la comarca comença a quedar-se petit davant la gran demanda que hi ha. No és un secret que el pàdel ha passat de ser una moda a ser una realitat en els últims anys. Aquest esport ha calat tant a la societat que ha passat a consolidar-se fins i tot com un dels més practicats a la comarca. De fet, les xifres parlen per si soles. L'Open de Nadal a les Preses ha batut enguany rècord de participació amb unes 130 persones inscrites. Segons el seu organitzador, David Díaz, l'auge del pàdel va començar després de la pandèmia. Sí, la veritat és que sí. Ja va haver-hi una mica de boom també, una mica post-pandèmia, diem-ne. Abans també ja es començava a sentir bastant, però sí, entre post-pandèmia i ara hi ha hagut una clara evolució cap a acabar de més gent. També el món professional del pàdel acabar també es va sentint més, es va a les televisions, també això t'impulsa també, doncs, que el jovent també li agradi més provar aquest esport. El pàdel és un esport que ha vingut per quedar-se. Sense anar més lluny, a les Planes d'Hostoles s'ha previst la construcció d'una pista de pàdel per satisfer la demanda dels veïns i veïnes del poble. El cert és que el nombre d'instal·lacions destinades a la pràctica del pàdel a la Garrotxa s'està quedant petit. Així ho assegura el responsable de l'Open de Nadal a les Preses, David Díaz. Potser sí que comencem a notar que ara comencem a notar que a vegades ens faltarien inclús algunes pistes, sobretot en algunes hores punta, on evidentment la gent pot jugar més, bueno, per als usuaris laborals de la gent normal pot jugar més. Potser sí que comencem a notar que estem una mica plens i que hi ha més, una mica més de demanda del que podem ocupar. L'organitzador del torneig a les Preses, David Díaz, ha afegit que en l'actualitat el pàdel és un esport practicat tant per homes com per dones. També ha destacat l'evolució de la categoria mixta, és a dir, del joc entre jugadors i jugadores en un mateix partit. Una vintena de testimonis expliquen la història del barri de Montolivet en el documental que s'estrenarà la setmana que ve. Aquest audiovisual s'inclou a la sèrie de documentals que produeix l'Ajuntament d'Olot per recuperar la memòria històrica de la ciutat. Urbanitzat entre els anys 1951 i 1956, el barri de Montolivet és un dels més singulars de la ciutat. És per això que l'Ajuntament d'Olot i l'Associació de Veïns de Montolivet, juntament amb Zeba Produccions, han realitzat un documental que recull la construcció del barri amb més de 20 testimonis que expliquen la història des de la seva creació fa més de 60 anys. A més, un conjunt de 60 famílies de diferents generacions han aportat documentació i més de 300 fotografies que han ajudat a completar l'audiovisual. La de l'Arxiu Municipal, l'Anna Bonfill, que és de Sant Pere Màrtir, pot explicar una mica la història de com va anar tot plegat. Ella, l'Anna Bonfill, explica la història des d'un començament, des de la postguerra,
fins que es va fer tot el barri. Després surten arquitectes, dos arquitectes que expliquen una mica la construcció del barri, els materials, l'arquitectura... El documental anomenat Memòries del barri de Montolivet no ha estat fàcil de fer. Des de la idea principal fins a la finalització de l'audiovisual han tardat 2 anys a recopilar informació i parlar amb els testimonis, entre d'altres. Segons l'alcalde d'Olot, Pep Berga, aquest documental arriba en un bon moment, ja que és un barri que necessita millores al ser un dels més antics de la ciutat. Que és en aquest projecte de reurbanització del barri de Montolivet que esperem que es pugui engegar aquests propers anys, perquè és una obra molt gran. Tornar a reurbanitzar tot el barri, els serveis urbans vol dir les voreres, tot l'asfaltat dels carrers, les lluminàries, l'abastament d'aigua, clavegueram, és a dir, tots aquests serveis urbans, refer-los. Però a vegades ens pensem, quan veiem la nostra ciutat, que sempre ha estat així, i no ha estat així. És a dir, durant molts i molts segles Olot va ser molt petit. El documental es podrà veure aquest dimarts 12 de desembre a les 7 de la tarda al Cines Olot. Les entrades per a la sessió ja es poden reservar de forma gratuïta a la pàgina web del Cinema Olot. Doncs fins aquí l'informatiu d'avui. Abans d'acomiadar-nos, però, fem un repàs del més destacat d'aquest dimarts. Els productors de fesol de Santa Pau asseguren que la collita d'aquest any ha estat desastrosa. Per segon any consecutiu, les produccions són molt baixes i aquests productors es pregunten fins quan podran aguantar així. El cert és que el conreu de fesol el tenen com a segon conreu, però asseguren que anys com aquest desanimen bastant. L'Hospital d'Olot i Comarcal de la Garrotxa recapta 8.327 euros amb el playback que han organitzat aquest cap de setmana al Teatre Principal d'Olot. Prop d'una 50ena de professionals de l'hospital han participat en aquesta iniciativa que enguany ha fet 10 anys. Tots els diners recaptats es destinen a la Marató de TV3, que se celebrarà el diumenge 17 de desembre. Les Preses organitza 20ena d'activitats nadalenques. Una de les novetats són 4 activitats solidàries que destinaran els beneficis a la Marató de TV3. Des de l'Ajuntament destaquen el fet que bona part de les activitats siguin organitzades per les entitats del poble. Comença l'Europeu Femení d'Hoquei a Olot. Ahir van debutar la selecció espanyola amb golejada contra Portugal, Suïssa també va golejar Anglaterra i Itàlia va guanyar amb solvència a França. Des de l'Ajuntament d'Olot celebren que el torneig hagi iniciat sense cap incidència. Doncs això és tot de moment. Recordeu que podeu consultar tot el que passa a la comarca a través del portal web garrotxadigital.cat, també a través de Ràdio Olot i les nostres xarxes socials. Nosaltres tornem dijous. Que vagi bé. Adéu-siau.